Hola, bona tarda de nou. Us presentaré, us presento breument els membres d'aquesta última taula rodona que tractarà sobre la sostenibilitat en la preservació física i digital dels documents i les dades, com podeu veure. I bueno, abans de començar faré un petit esment al títol, una esmena, però bueno, comencem presentant els membres. Tinc aquí a la meva esquerra l'Anna Ferran, llicenciada en Història de l'Art i en Belles Arts i conservadora per la Universitat de Barcelona i graduada per l'Escola Superior de Béns Culturals de Catalunya i que té des del 2012 un taller de restauració i conservació a Reus i especialitzat en document, bueno, patrimoni documental i gràfic, no? A la seva esquerra, el Josep Girabal, arquitecte amb llarga trajectòria en responsabilitats de la Generalitat de Catalunya, actualment sots director general d'obres del Departament de Presidència. Té força experiència en la construcció d'arxius comarcals, en la gestió de l'Arxiu Nacional i és coautor, juntament amb la Mercè Font, de la guia Criteris per la construcció d'arxius del 2009. I per últim, el Fèlix Moreno, que és arxiver digital, és emprenedor, és activista, és enginyer en telecomunicacions, és graduat en enginyeria informàtica, autor de diversos llibres i molts articles relacionats amb la preservació digital i també col·laborador amb causes com Gravatu Pleno o Real Democracy, no? Ireland Now, sí. I bueno, entre altres causes. Llavors, nosaltres, bueno, ara posarem una mica de calma, bueno, de sosiego, aquesta voràcne de desastres i imatges impactants per parlar de la sostenibilitat. Per tant, parlarem de perdurabilitat de les dades i dels documents més a llarg termini. I volíem, bueno, en les converses que hem anat tenint aquests dies, volíem primer matisar que, clar, la paraula sostenibilitat s'ha utilitzat molt i molta gent pensa de seguida en energies verdes o en eficiència energètica de les màquines. Aquestes dues especialitats no són les nostres, així que nosaltres parlarem de, bueno, del que són les nostres eines i de les condicions i de les estratègies que, bueno, que hem de dur a terme tant pel que fa a la conservació preventiva des de l'àmbit de la conservació, de l'arquitectura i després de la preservació digital, que, bueno, que per això tenim el Fèlix, que és un expert en aquest tema. Llavors, no sé, per començar, si, bueno, si et sembla, Anna, tu com a conservadora i que com amb la teva experiència en els arxius, no sé, amb quins reptes t'has trobat o quines amenaces creus que hi ha de cara a la preservació de la documentació i de les dades en suports tradicionals, diguéssim. Hola, bona tarda. A veure, crec que hem d'enfocar des de dos visions. Havíem parlat una mica de problemàtiques a nivell d'edifici, però com que ho deixo per després per enllaçar amb el Josep, potser. D'entrada ja s'ha anat dient al llarg del matí, però els restauradors ens trobem que no hi ha prevista o no hi ha plans, que és una paraula que s'ha anat dient durant el dia, a mitjà o llarg termini. Llavors, normalment nosaltres arribem als arxius quan ja el dany és greu i apaguem focs, no? Llavors, i a més, les actuacions acaben sent bastant o això, o d'actuació d'urgència o puntuals en documents concrets, no? O en un conjunt de documents que, en comparació amb la quantitat de documents que conserva l'arxiu, és molt petita. Llavors, el problema és que no estem tenint en compte el mitjà llarg termini, que no estem treballant des de la conservació preventiva, sinó que estem treballant des de la vessant d'actuació directa, que és la restauració. I aquest enfocament potser és el canvi que hem de fer de cara a plantejar-nos-ho diferent, perquè una restauració puntual després quina sostenibilitat té, en el sentit de que després quin seguiment li fem i com és que en fem una de totes aquelles que podrien necessitar-ho també, no?
Llavors, aquest problema també ens el trobem perquè nosaltres no formem part d'aquests equipaments, no tenim un espai dedicat a això, no som personal laboral d'aquests espais i per tant som professionals autònoms normalment que ens movem en diferents institucions. A nivell d'arxius municipals, em sembla que només, si no m'equivoco, corregiu-me si m'equivoco, hi ha arxivers a l'Ajuntament de Barcelona. Però restauradors a l'arxiu dels arxius de l'Ajuntament de Barcelona, però n'hi ha a part de l'Arxiu Nacional, però que no és municipal, hi ha pocs arxius que tinguin que tinguin un restaurador de document específic en un arxiu, no? Llavors què ens passa que com que ja no aquesta figura no està contemplada, tampoc hi ha contemplat l'espai on fer aquestes coses. Nosaltres arribem a l'arxiu, normalment veureu una persona, un restaurador, que arriba carregat amb tot de, o amb un cotxe o amb bosses plenes de material per poder treballar, perquè moltes vegades no té ni una taula on poder treballar, o si hi era, com que aquella figura no és una figura permanent en aquell espai, aquella taula s'ha acabat canviant d'ús i utilitzant per una altra cosa perfectament lícita, perquè normalment als arxius ja aneu mancats d'espai. Amb la qual cosa els espais que en alguns arxius sí que estaven previstos per la restauració o per la conservació, per el triatge de la documentació, per la neteja de la documentació prèvia a l'entrada dels documents als dipòsits, són espais que hem, inicialment, si existeixen, que no en tots els arxius n'hi ha, s'han anat perdent. I els restauradors, tal com hem anat perdent l'espai de treball, tampoc tenim, tampoc es compta amb nosaltres normalment, a no ser que hi hagi alguna cosa grossa i greu, no en el dia a dia. O sigui, jo sé que ens teniu en compte, que som de capçalera i que hi ha col·laboracions entre arxivers i restauradors que fan equips molt potents i que si es col·labora es funciona molt millor, però com que normalment no hi som, doncs no, tampoc tenim aquests espais i no hi ha espais pensats per això. En els arxius de nova creació sí que sé que es pot contemplar aquesta possibilitat, però en els edificis històrics és molt més complicat. Vols que passi amb ell? Sí. Sí? Molt bé. Hola, bona tarda a tothom. Abans de res vull agrair l'oportunitat que tinc d'adreçar-me a vosaltres amb un tema tan especial i de tanta rellevància com és aquest assumpte de la conservació i una reflexió general al voltant de tot el que implica això a tots nivells. Jo he de dir que el que parlaré jo es basa en realitat en la meva experiència, que ja hem dit que bueno, són uns quants anys que porto veient projectes d'arxius, seguint obres d'arxius, veient patologies d'arxius, bueno, tot un món, diguem, vinculat als edificis d'arxius, que d'alguna manera m'han portat a treure algunes conclusions que m'agradaria compartir o almenys posar sobre la taula i que en tot cas també m'agradaria que hi hagués un feedback, no? Vull dir, trobo que seria molt interessant que, encara que sigui després, quan acabi una mica la taula, poguessin sortir temes perquè vosaltres que teniu l'experiència, més que ningú, de conviure dia a dia amb els arxius, estic segur que tots sou coneixedors d'experiències que són interessants de compartir. Jo he fet una mica com de, em porto un esquema per una mica endreçar les idees i jo el primer que vull dir és fer una reflexió general de que quan parlem d'arxius, de què estem parlant? Sempre parlo referit a edificis, que quedi clar, és el meu camp. De què estem parlant quan parlem d'edificis, d'arxius? A grans línies, jo el que sabem tots i és molt evident és que és un conjunt molt heterogeni, els edificis d'arxius. Sí que és veritat que hi ha moltes variants, hi ha moltes situacions diferents. De fet, cada edifici és singular, perquè tots els edificis ho són per si mateixos. Però si parlem d'arxius, jo he fet com una gran catalogació en dos grans grups, que podríem dir d'una manera molt simplista, però que pot ser efectiva, per començar a parlar, que podríem parlar d'edificis moderns, entre cometes, i edificis històrics, també entre cometes. Llavors, aquests edificis històrics, n'hi ha molts. N'hi ha molts i jo crec que són molt interessants estudiar-los i veure quins problemes donen i si funcionen o no funcionen, perquè donen moltes pistes que després els edificis moderns han intentat solucionar.
diguem que els edificis històrics ens han servit una mica d'escola, d'alguna manera, per detectar els problemes, les coses que els hi van passar als edificis, amb les funcions d'arxiu, de manera que es pugui arribar a definir una mica un model teòric, si voleu, de lo que hauria de ser un edifici modern d'arxiu. Quan parlem d'edificis històrics, hi ha uns quants errors que passen en els edificis històrics. Un de primer important és que hi ha molts edificis destinats a arxius que, evidentment, estan utilitzant tipologies que no estan pensades per arxiu, i això en podem trobar moltíssims, que són des de palaus, cases senyorials, castells, convents, monestirs, pavellons. Hi ha tota mena de tipologies arquitectòniques que moltes vegades, perquè potser no se'ls ha trobat o no se'ls ha sabut trobar un altre ús, el gestor que hi ha al darrere ha pensat que una sortida que podien tenir en el problema de què fer amb aquell edifici, doncs era utilitzar-los com a arxius. Llavors, clar, això que a nivell de gestió, diguem, administrativa, per dir-ho d'alguna manera, o gestió d'un àmbit públic, doncs pot semblar una bona idea, després, a la pràctica, es pot demostrar bastant, d'una manera bastant constant, que no sempre és una bona idea. Jo crec que un punt primer inicial és que en aquests edificis el fet de que la tipologia no s'adapti a les necessitats que té un arxiu és un hàndicap inicial que costa moltes vegades salvar. Vull dir, això els marca en aquests edificis i marca el seu comportament, marca la seva funcionalitat i estableix una sèrie de problemes que després deriven en tota mena de complicacions. Un segon punt és que molts d'ells, amb edificis històrics, es troben amb distribucions funcionals inadequades, inapropiades, especialment amb l'ubicació dels dipòsits. Ara mateix hem vist alguna imatge d'aquest arxiu de l'Aran, que hi havia sota la coberta hi havia la documentació. Clar, en aquests edificis és molt fàcil, i no només amb aquests, també passa amb els altres inclús, però en aquests històrics és molt fàcil trobar-te dipòsits d'arxiu situats sota la coberta, quan a sota la coberta no hi ha ni aïllament tèrmic, ni té una impermeabilitat contrastada, hi ha temperatures descontrolades, hi ha tota mena de situacions que no ajuden a la conservació dels documents, i també, per exemple, trobes els dipòsits amb soterranis amb humitat, amb espais reaprofitats que abans havien sigut qualsevol cosa, i com que hi ha una mica d'espai s'han utilitzat com a dipòsit d'arxiu. Clar, això realment, quan es prenen aquestes decisions, el qui les pren no és, sembla que no és en absolut conscient de les condicions que requereixen la conservació dels documents. Però com que l'edifici d'alguna manera ho té i has de donar-li un ús i no saps què fer-ne, doncs acaba sent l'arxiu, no? I és una greu decisió. En aquest tipus d'edificis també hi ha moltes vegades materials combustibles que no tenen moltes vegades el suficient tractament antiincendis, per exemple, o materials que per la seva antiguitat doncs, presenten degradacions diverses o moltes patologies associades a la construcció o al manteniment que fa que realment el conjunt de l'edifici també presenti per si mateix dificultats per complir bé les funcions que se li volen donar. I finalment, les instal·lacions. Això ja més que evident. És a dir, normalment, en edificis que són d'aquest tipus, per si mateix les instal·lacions o no són existents moltes vegades i s'han hagut d'incorporar en el procés que hagi sigut d'adequació de l'edifici o han quedat obsoletes. Tot aquest paquet de coses que els hi passen als edificis històrics porta a pensar que el millor és l'altra alternativa i realment és la millor. És a dir, què podem fer amb un edifici històric que vulguem fer-hi un arxiu? Doncs evidentment l'hauríem de sotmetre a una rehabilitació el més intensa possible, en el sentit de dir, hem de pensar que amb el que estic comentant cap d'aquests edificis ha estat pensat com a arxiu. Per tant, és com allò de voler fer una cosa per la qual no està pensada, no? Ho pots arribar a aconseguir? Més o menys. Bé, jo el que defenso és que difícilment una rehabilitació, encara que sigui integral, donarà com a resultat un bon edifici que compleixi tot el que teòricament ha de complir. Perquè és que és molt difícil. O sigui, un edifici que estigui pensat per antic hospital o per qualsevol altra funció, un convent, qualsevol cosa d'aquestes, passar-lo a arxiu, doncs, evidentment, no és la seva naturalesa. No està dissenyat per això, ni té les condicions. Ho pots rehabilitar, ho pots intentar, i segurament te'n pots sortir, potser en unes parts més que en altres, però el conjunt de l'edifici realment és difícil que pugui assolir el mateix estatus que tindria un edifici nou.
Què pot passar també? Moltes vegades, per falta de diners, que és l'altre gran problema, perquè aquí sempre, en el fons, estem donant voltes a problemes que tenen unes fonts sempre bastant comunes. Vull dir, sempre falten diners, sempre falten recursos humans, sempre falten, bueno, a vegades falten criteri. Vull dir, hi ha uns quants problemes que són molt centrals i que sempre es van repetint, però a vegades pot passar que la rehabilitació t'arriba a una part de l'edifici i potser pots pensar que amb això ja has complert, perquè potser has destinat molts diners a tenir una bona rehabilitació dels dipòsits i t'has assegurat que aquells dipòsits funcionen molt bé a nivell tèrmic, acústic, antiincendis, el que vulguis, però potser la resta d'edifici no. I per tant ens podem trobar amb problemes seriosos que ens vinguin de fora dels dipòsits, que vinguin de l'edifici, de la resta d'edifici. I estic pensant, per exemple, en multitud de coses, en incendis o qualsevol cosa. També, per exemple, catàstrofes més grosses, no? Vull dir, perquè també parlant des d'un altre vessant, els desastres naturals, tipus seismes, per exemple, clar, els comportaments d'un edifici, d'un tipus d'edifici a un altre són molt diferents. Tu també pots concentrar esforços en intentar preservar una part de l'edifici, especialment dipòsits, de tot això, però potser la resta no. I el dany que pot fer el col·lapse de la resta d'edifici pot afectar en la part que tu consideres que ja la tens prou arreglada. Tot plegat fa que intentar reutilitzar edificis històrics, jo per mi, com a idea general, no la trobo com una decisió ben encertada. Sí que crec que s'ha d'anar per l'altra via. Si el que volem, i és el que ens interessa aquí, garantir una preservació dels fons a llarg termini, i quan dic llarg termini em plantejo com més millor. O sigui, fa molta gràcia, diguem, que a nivell normatiu el Codi Tècnic de l'Edificació, per exemple, planteja que les edificacions modernes que es construeixen ara tenen una durabilitat estimada de 50 anys. Llavors, clar, quan des de la normativa s'estan plantejant aquestes premisses, ja és per posar-se a tremolar, perquè diguem que un avantatge que sí que tenen els edificis històrics és que estan pensats per durar molt, o sigui, per les limitacions de la tècnica del moment, per les limitacions del material, per el que vulguem, però són edificis que estan molt consolidats, que han tingut una llarga vida, que han demostrat que els seus materials funcionen i, per tant, això sí que ho tenen. El que no tenen és la forma o la distribució o els elements que fan que acabi funcionant com un bon edifici d'arxiu. Per tant, sembla que hauríem d'anar a tenir edificis pensats per arxiu, aquest seria el bon camí, i des del punt inicial, des de zero. I aquí hi ha una premissa que trobo fonamental, que és com un lema, que seria dir sempre, en tot el procés aquest, i en general en qualsevol procés, però sempre s'han de prendre bones decisions des de l'inici. O sigui, si ens equivoquem al començar aquest procés, no anem bé. O sigui, el que diem als arquitectes de que no es poden construir cases si no tens uns bons fonaments, va per aquí la cosa. És a dir, nosaltres hem de garantir que les decisions encadenades que comporta un procés de disseny d'un edifici, com molts altres processos també, no? Però si parlem d'edificis en aquest procés, han d'anar lligades una amb l'altra, prenent decisions lògiques, raonades, justificades i amb una visió de llarga duració, de llarg termini. No vol dir això que després puguin passar coses, que passen. O sigui, el cas de Colònia d'avui ha sigut espectacular. No? Vull dir, és inevitable que si, per millor que sigui l'edifici, et trobes que fan un túnel de metro sota i hi ha un problema constructiu, l'edifici s'enfonsi. Però això ja entra dintre del camp d'allò absolutament imprevisible, gairebé, no? O catàstrofe natural, que dius, això està per sobre de qualsevol qüestió que puguis haver plantejat. Per tant, el punt fonamental, prendre bones decisions. Ha dit una frase aquest matí la Carme Balliu que m'ha agradat, que diu, conèixer els nostres enemics. Jo penso que és molt veritat. És a dir, el que fem amb un disseny d'un edifici és precisament pensar quines són les coses que hem de cobrir, quines són les necessitats que hem de cobrir. I per saber això, precisament, és una mica el camí invers, de dir, què no volem? Doncs si no volem allò, què hem de fer per no tenir-ho? Llavors, al final és conèixer l'enemic. És a dir, si tenim por de l'aigua, com actua l'aigua? Per on ens ve l'aigua? Si tenim por del foc, per on està el foc? Com ens pot venir el foc? Totes les qüestions que vulgueu, tots els riscos que s'ha parlat de que s'han de detectar i que convé detectar al voltant dels arxius, jo penso que cada risc d'aquests hauríem de fer una revisió i tirar enrere de dir quin és l'origen del risc, com podem tallar aquest risc. Ho podem fer des del disseny? Perquè segurament moltes vegades sí que ho podem fer des del disseny. Estic molt convençut que amb un bon disseny inicial de l'edifici molts i molts i molts problemes no existirien. Per tant,
És molt important el disseny, tenir les idees clares, els conceptes clars, saber l'experiència. D'aquí, aquí introdueixo un altre factor, que és l'equip pluridisciplinar. És fonamental, ja s'ha dit aquí, i estic totalment d'acord. Els arquitectes, moltes vegades un arquitecte se li encarreguen multitud de coses diferents al llarg de la seva vida. Un dia has de fer una casa particular, un altre dia has de fer un equipament, un altre dia has de fer un arxiu, un altre dia un hospital. Clar, no som Déu, no sabem el que és cada cosa d'aquestes. Per tant, si ens enfrontem al disseny d'un arxiu, hem de parlar amb els arxivers, hem de parlar amb els conservadors, hem de parlar amb els gestors de l'edifici, hem de parlar amb tothom que tingui relació amb aquell edifici, de manera que les experiències que ens puguin explicar, els coneixements que ens puguin transmetre, es puguin transfigurar en el disseny concret de l'edifici. Perquè amb això garantiríem el 100% gairebé de que no tindrem problemes en el futur o que aquests problemes seran mínims. En aquest sentit, m'estic enrotllant molt, però intento ara accelerar i passo la paraula al meu company. En aquest sentit, cito només uns punts i jo crec que després hi podem tornar-hi perquè segurament aniran sortint. Hem de començar per una bona selecció de l'ubicació de l'edifici. Hem d'evitar situacions com, per exemple, existeixen d'edificis situats en zones inundables, amb riscos geològics, en zones industrials, en terrenys de replè. Hi ha multitud de situacions derivades de l'emplaçament que fan que això sigui un punt a vigilar, per començar. Un altre, preferiblement, és necessari plantejar-se l'arxiu com un edifici singular amb un programa només per arxiu. Compartir programes funcionals d'arxiu amb altres coses, no dic que sigui incompatible, perquè no ho és, però caldria vigilar molt les afectacions mútues, les funcionalitats, el que es deriva de cada funció. I el punt clau, bon disseny. El punt clau, bon disseny. O sigui, entre el que he dit de prendre bones decisions des del començar i el bon disseny, amb això ho tindríem arreglat. Bon disseny és moltes coses. És disseny respecte a la morfologia, disseny de l'envolvent, disseny amb la selecció de materials, amb els sistemes que s'instal·len, amb les instal·lacions. Al final tot és disseny. En un edifici que encara no existeix, tu has de plantejar tot. I quan t'ho planteges tot, quan tens aquesta possibilitat, el que has de fer és un bon anàlisi de necessitats i determinar en quina situació convé cada cosa i aplicar-la. Després hi hauria tot el tema de gestió, manteniment de l'edifici, etc. També molt important. Però jo em sembla que ja he parlat massa i de moment ho deixo aquí i passo la paraula al meu company. Ara vamos. Gràcies. Gràcies, Josep. Bueno, està bé perquè m'has estalviat diverses preguntes. I no, però merci. Llavors, tinc una pregunta doble per la parlant abans de passar a la preservació digital. Tota aquesta bona planificació i disseny dels edificis, la primera part de la pregunta és en la teva experiència, a banda de que us falta espai, diguéssim, específic pels conservadors, pel que fa a la documentació, l'arquitectura està responent a les necessitats de conservació, es compleixen els paràmetres que creieu que es necessiten. Aquesta és la primera part. I la segona, que és la que t'anunciava abans, que és una dada que em va xocar quan la van explicar, que és que ja el 2007 els arxius de França, després d'un estudi que van fer, van relaxar les condicions que es donaven per canòniques de 18-20 graus i 50% d'humitats, més o menys 5, i va dir que això, vull dir, que suposava una despesa energètica i un esforç molt, molt gran i que si es mantenien unes oscil·lacions molt suaus en el temps es podia arribar a estar entre 16 i 23 graus si no es superaven els 2 graus d'oscil·lació cada setmana. I no sé, volia preguntar-te què us sembla des de, bueno, tu com a representant dels conservadors d'aquí, sí, i si és possible, creus que l'arquitectura o els edificis d'arxius estan preparats per això o què en penses d'aquest canvi de paràmetres? Sí. A veure, està clar que hi hauran d'haver canvis en aquest concepte dels paràmetres fixes de la humitat i la temperatura, tal com estan anant, com està venint el canvi climàtic, no? Llavors, la cosa és, cada edifici és un món, ara ho explicava el Josep. Llavors, el que et serveix per un no et serveix per un altre.
Per això hi ha aquests estàndards que són poc flexibles, que et diu 18 graus més menys 2, 50% d'humitat més menys 5. Això és perquè d'aquesta manera ens assegurem que no es produirà sobretot un creixement de fongs, una corrosió dels elements metàl·lics o, per exemple, canvis dimensionals o deformacions en els suports. No? A partir d'aquí, hi ha edificis, hi ha molts arxius comarcals que no tenen control climàtic, per exemple. Hi ha edificis municipals que en tenen, n'hi ha que no, n'hi ha que en tenen una planta i a la de dalt no. Llavors, i cada dipòsit, amb clima o sense, pot ser estable o no, perquè hi entren molts factors aquí dins, en el mateix sac. El material que s'hi conserva a l'interior, la inèrcia de l'edifici, del clima exterior i també altres temes de com està aïllat tèrmicament. No? A partir d'aquí, que es poden flexibilitzar aquests paràmetres climàtics, com deien aquestes companyes franceses? Sí, però s'ha de controlar prèviament. O sigui, per saber a quina humitat o a quina temperatura màxima pots arribar en un dipòsit d'un arxiu, ja no en un arxiu sencer, sinó cada dipòsit, perquè cada dipòsit és diferent, has de monitoritzar les dades d'aquell dipòsit, que molts sé que ho feu, i d'aquestes dades, a més, se n'ha d'extreure unes conclusions, s'han d'analitzar per saber on està la zona segura de temperatura i humitat i on entrem en zona de risc. Zona de risc de creixement de fongs i bacteris, per exemple. Llavors, flexibilitzar s'haurà d'acabar fent, però s'ha de flexibilitzar amb control. S'ha de flexibilitzar havent fet un estudi previ. I aquests estudis i aquesta formació és la que tenim els conservadors restauradors, que per això ens formem en anàlisi de dades i podem establir quina és la zona segura de cada un dels dipòsits. A més, em parlaves de tema de si l'arquitectura ajuda o no. A les nostres necessitats climàtiques, no? Sí, a les de conservació. A les de conservació. Clar, és el que veníem dient, no? Doncs que n'hi ha. També depèn, quan hi ha una persona que coneix la inèrcia d'aquell edifici, moltes vegades, obrint una finestra per ventilar un espai d'un espai que no té clima en uns dies concrets de l'any que sap que no són dies humits, que no li entrarà la humitat, li pot solucionar un tema de ventilació, perquè tampoc pots tenir un espai tancat sense renovació d'aire quan pots tenir un problema de creixement de fongs. Però per això hem d'anar a casos concrets i per això hem d'estudiar l'espai. Tornem al que s'ha anat dient durant tot el dia. O sigui, has de conèixer l'espai, quines necessitats tens, quins són els riscos, perquè tu pots tenir de mitjana una temperatura o una humitat que, si fas la mitjana, no et posen alerta, però tu pots tenir uns pics puntuals de temperatura o d'humitat que pot ser que siguin els catalitzadors d'un problema d'infecció microbiològica. Llavors, per poder fer això no n'hi ha prou en fer una mitjana climàtica, sinó que necessites extreure dades diàries de cada hora i veure on tens els problemes, en quin dia, i tornem a estar en el mateix que s'ha anat dient. O sigui, cal conèixer l'espai, cal conèixer els materials i a partir d'aquí crear un pla de conservació preventiva, veure per on han d'anar les coses a curt, mig i llarg termini i establir prioritats i establir quins materials s'han de conservar de quina manera, quins no, perquè tampoc tot respon igual. Pot haver-hi fluctuacions d'humitat i de temperatura que t'afectin molt el pergamí, per exemple, i que te'l deformin, o pot haver-hi unes temperatures elevades que els materials fotogràfics no et suportaran, com ens explicaven avui els companys de l'arxiu de l'Ajuntament de Barcelona, que ens deien que en funció de la temperatura que es conservin poden durar 10 o 100 anys, no? Vull dir que hi té una influència directa. Llavors, no és tant que l'edifici funcioni, que també, no és tant el control climàtic, que pot ser que no n'hi hagi, sinó conèixer l'edifici en el que estàs, l'espai en el que estàs, i a partir d'aquí personalitzar les accions que tu fas. Doncs ara que parlaves d'això, de la durada dels suports,
Vaig a llegir una de les últimes frases d'un article del Félix que acabas diciendo, básicamente, estamos diciendo que toda la información mundial está almacenada en aparatos que como mucho te pueden durar 10 años. ¿Qué retos plantea la preservación digital? Porque suenan a pocos estos 10 años. Bueno, buenas tardes. Antes de empezar a tratar a fondo el tema de la tecnología, quería señalaros y agradecer vuestro trabajo, porque vosotros sois los herederos de cientos, de prácticamente algunos tendréis documentos de hace 500, 600 años, y sois los herederos de esta tradición de conservar la información, que al fin y al cabo es la historia de este territorio, la tecnología y un poco la memoria de la actual sociedad en la que estamos. Todo este viaje de donde vuestros documentos ya probablemente han vivido guerras, han vivido incendios que comentabais, han vivido inundaciones, han vivido prácticamente de todo, más incluso de lo que vosotros en estas charlas estáis tratando. Aunque sí que creo que se ha tocado un poquito, por ejemplo, el tema de las guerras, que yo creo que es un asunto que habéis tenido la suerte, o hemos tenido la suerte de vivir 40, 50 años de paz, o a nivel mundial me refiero, pero creo que eso no tiene por qué ser para siempre. También hemos vivido una época muy extraña entendiéndolo desde el punto de vista histórico, de abundancia de energía, que eso también creo que ha influenciado mucho el actual sitio donde nos encontramos en el tema de la preservación de documentos y de tecnología, pero que no tiene por qué estar siempre ahí, de la misma manera que no tiene por qué no llover siempre, o no tiene por qué no haber una inundación, o no tiene por qué no haber un terremoto. O sea, todas esas cosas se tienen que tener en cuenta, y cuando se diseñaban antiguamente los archivos, aunque con sus limitaciones tecnológicas, pues sí que se hacían pensando mucho en estos temas que me da a mí la impresión que no se están teniendo mucho en cuenta en los últimos años, aunque sí que veo, obviamente, y es vuestro trabajo y de los técnicos, de intentar que la información no se pierda y que los archivos no se pierdan, pero creo que al dejar de lado, por ejemplo, el tema de la energía y apostar demasiado por la tecnología, creo que se pueden llegar a poner en peligro vuestros archivos en el futuro. ¿Por qué digo todo esto? Porque muchísimas de las soluciones que estáis dando o que se han dado, aunque también se han criticado, por lo que está viendo está muy bien y me parece súper interesante, son sobre muchas veces soluciones tecnológicas, de deshumidificadores, materiales de alta tecnología, ubicaciones que a lo mejor no son las adecuadas para los archivos, teniendo en cuenta el long term, el tiempo mucho más de vuestra propia vida, porque vuestros archivos en principio vivirán después de vosotros y de otras personas que cojan el relevo. Y creo que habría que añadir el factor energía a la ecuación de todas las posibles eventualidades que se van a enfrentar vuestros archivos en el futuro. Y que si esto yo lo dijera cuando yo, por ejemplo, empecé a escribir en 2019, enseñando estos tipos de problemas de energía y tecnología, a lo mejor me miraríais con cara rara, pero que ahora en 2022 pues probablemente empezarán a afectaros, sobre todo este invierno, y ya se está advirtiendo desde Europa que puede haber fallos de suministro, puede haber cortes de electricidad por, llámalo escasez de gas, llámalo guerra de Ucrania, en fin, cada uno busca sus... Desde mi punto de vista, el tema de la energía es un tema serio y se tiene que tener muy en cuenta, creo, a partir de ahora, a la hora de planificar el futuro de vuestros archivos. Porque si no se tiene en cuenta, podría pasar... Esto me parece una tontería y dices, bueno, vale, me estás contando aquí una cosa que no ha pasado. Ahora mismo, a día de hoy, en Inglaterra, que se están planteando seriamente el tema de la energía y cómo van a pasar este invierno, las ventas en los data centers, donde se almacena probablemente parte de vuestra información, si los tenéis digitalizado, porque también creo que muchísimos pueblos, y por lo que he estado viendo y más porque conozco también de Alicante, todavía no se ha pasado todo a digital, pero van de camino. Yo creo que es un error, por lo menos, apostarlo todo a esa carta. Pero ahora mismo está pasando que están vendiéndose los generadores de diésel para los data centers de Reino Unido, donde se almacena prácticamente un 15-20% de toda la nube digital del mundo.
porque piensan que puede haber problemas de suministro y piensan que puede que van a poder solucionarlo con el diésel, teniendo en cuenta que el diésel probablemente también empieza a escasear pronto. Dicha esta pequeña aviso a navegantes de que la energía es un tema que hay que tener también en cuenta, sobre todo en el futuro, porque, insisto, tener máquinas de aire acondicionado funcionando 24/7 o tener todo tipo de tecnología moderna en un entorno en el que a lo mejor no puede tener un suministro continuo o vete a saber lo que puede pasar, si no se piensa que, vale, tenemos esto, pero hay que tener una alternativa o una forma, un plan B o una resiliencia superior a la que nos puede dar estas máquinas. El propio compañero me estaba comentando antes que estaban esperando un aire acondicionado industrial y que no está llegando y que se está aplazando la instalación de esta máquina porque no llegan piezas. Porque les faltan microchips, les faltan placas que están actualmente en el contexto actual escaseando y les está impidiendo instalar, por ejemplo, esta máquina que pues si fuera una urgencia, pues tener un problema serio. No sé si será una urgencia o no, pero si es una urgencia, ahí van a tener un problema de preservación. Y ahora ya vamos a entrar directamente ya al meollo de la tecnología. Estamos en el siglo XXI, estamos en la era de la digitalización, hay que digitalizarlo todo, tiene ventajas desde un punto de vista espacio-temporal de un año o de una década, tiene sus ventajas porque la informática nos permite tener todo muy bien ordenado, podemos tener copias digitales de todos los papeles, y eso, bueno, se pueden distribuir por el mundo. Además, creo que os han estado explicando esta mañana un poco sobre todo esto y los problemas que puede tener todo ese tipo de tecnologías. Y está muy bien. Pero ¿hasta qué punto deberíamos, y esto lo hablo con conocimiento de causa, por ejemplo, en mi ciudad, que en los últimos 2 años ya se ha digitalizado completamente el ayuntamiento, ya no se utiliza papel? Hasta ahora, hasta 2018-2019, los expedientes del ayuntamiento, la historia de lo que pasaba en el ayuntamiento, mal o bien acababa en archivos que acababan siendo llevados al archivo municipal y siempre había una copia en papel de las cosas más importantes. Obviamente se hacían purgas y se quitaban las cosas que eran más superfluas, pero hasta el año 2018 la historia de mi pueblo estaba en papel y luego también parte en digital. Ahora ya es todo digital. La Diputación de Alicante además ofreció una plataforma en la nube donde se suben todos los expedientes y todo está ahí muy bien en PDF, muy descargable por los concejales y todos los funcionarios del ayuntamiento. Y sin embargo, desde hace 2 años, si algo falla o si pasa cualquier cosa, no tenemos una copia en papel, no tenemos ya la historia de mi pueblo. Y da gracias que mi pueblo es 2018. Habrá sitios donde antes, y también habrá sitios donde todavía ni siquiera os habrá llegado la digitalización. Imagino que muchos pueblos también estaréis aquí todavía en la predigitalización. Esta digitalización tiene, yo he detectado tres fases o tres problemas, tres niveles. El primer nivel es la informática por sí misma tiene una obsolescencia muy... Bueno, ese es el segundo nivel. El primer nivel es la administración y la contratación pública y el software en general. Si utilizáis programas de informática para gestionar vuestros archivos, si les lleváis hacia, por lo menos hace una década o dos, como pasa en mi ciudad, el programa que utilizan para llevar el archivo es un programa que tiene 20 años, que funcionaba en Windows 95 y que creo que han conseguido hacerlo funcionar en Windows XP. Por supuesto, son sistemas operativos que no tienen nada que ver con lo actual. Son programas que la gente que lo programó hace 20 años que cerró. O sea, no pueden pedirle mejoras a ese programa. Y con ese programa más o menos han estado en este archivo 20 años funcionando. Pero es un programa que ya no sirve para nada actual y no se puede modificar. Y está completamente obsoleto. De hecho, tan obsoleto que ya se está empezando a pasar a las nubes de la Diputación o de la Generalitat. Y luego también el problema de la contratación pública y de las empresas privadas que trabajan para los servicios, para las administraciones públicas, ofrecen normalmente soluciones cerradas. Esto a lo mejor lo han explicado antes, esto es como muy básico, pero bueno, lo estoy nombrando. Hacen soluciones que no son abiertas, que luego no se pueden actualizar o que las actualizaciones son carísimas. Yo pongo el ejemplo del servicio de sanidad alemán. O sea, hay muchísimos ejemplos en cualquier sitio, pero este mes, por ejemplo, el sistema de salud alemán contrató un sistema informático para poder llevar la gestión de los centros sanitarios de toda Alemania y ha pasado 5 años, el sistema ha dejado de funcionar porque la empresa que lo hizo de una manera obviamente mal, pero esa empresa dice, bueno, ya yo dejé las máquinas,
apañaros. Y si queréis que esto lo arreglemos nosotros, pues os va a costar 50, 60 millones de euros. Unos hackers alemanes han dicho, no, esto realmente con una tarde de programación y si esta empresa nos dejase acceder a su tecnología, lo arreglamos por nada, lo hacemos gratis para el sistema sanitario. Ese tipo de problemas, no sé exactamente aquí en Cataluña con qué software trabajáis, con qué plataformas trabajáis, pero seguro que os habéis enfrentado, seguro que tenéis sistemas obsoletos, seguro que también estáis en el paso este de la nube. El otro problema que tiene la tecnología y que hay que tener muy en cuenta es su obsolescencia. Y a la hora de archivar, probablemente también os haya pasado ya, se haya quedado obsoleto todos vuestros equipos informáticos y continuamente tenéis que estar invirtiendo unas ingentes cantidades de dinero en renovarlos continuamente. Esto sobre todo a nivel más por arriba, es decir, supongo que a nivel de Generalitat, será un gasto continuo que depende totalmente de que haya disponibilidad tecnológica. Yo pongo el ejemplo para que lo entendáis, de que imaginaros que las estanterías que compráis o que también seguramente haya problemas también de suministro, no es últimamente, porque últimamente hay problemas de suministro en todo. Pero imaginaros que el papel que se usa en el mundo solo se fabricase en uno o dos sitios de todo el planeta. Y esos dos sitios no están en España. Y esos dos sitios no están en Europa. Y la capacidad para fabricar este papel es tan complejo que solo se pueden hacer en estos dos sitios. Y estos dos sitios, que en este caso os estoy hablando de Taiwán y Corea del Sur, están al lado de China y hay posibilidades de que haya un conflicto bélico. ¿Hasta qué punto? Claro, yo esto lo digo ahora y más o menos me estáis siguiendo. Esto yo cuando lo decía en 2019 me miraban raro, pero ahora ya estáis viendo que los conflictos bélicos en Europa no estaban tan lejos o tan olvidados como pensábamos que podía pasar. Con que caiga una sola bala en territorio de Taiwán, en territorio chino, probablemente el mundo de la informática se quede bloqueado por un año o una década. ¿Hasta qué punto debemos de confiar toda nuestra infraestructura, nuestra capacidad de tener archivos a la informática, teniendo en cuenta que hemos perdido completamente el control de la producción de la tecnología que utilizamos? Esto, ahora lo digo, bien, estamos en paz, hay todo un mercado, pero si tú tienes un archivo que esperas tener durante 50, 100 años, esas cosas hay que tenerlas en cuenta. ¿Hasta qué punto, si está todo digitalizado, vamos a poder tener suficiente material de reposición? O en caso de problema, aparte de todo el coste tecnológico, insisto, cada 5 años se va renovando. Pero es que ahora se ha añadido un nivel más. Porque esto, los más avanzados, supongo aquí, los archivos más avanzados tendrían ya vuestros sistemas informáticos en cada uno. En mi pueblo lo tenían, tenían un ordenador ahí o dos ordenadores, les cuesta un dinero al ayuntamiento y tenían más o menos los documentos al principio del ayuntamiento digitalizados estaban ahí. Había un informático y una persona que trabaja en el ayuntamiento que se dedica a eso, que más o menos tenías ahí, en unos discos duros, tenías la información. Le costaba mucho mantenerla y ha habido pérdidas. Yo recuerdo que todas las emisiones de radio de mi pueblo, de la radio municipal, se perdieron porque se les rompió un disco duro por una mal diseño. Pero bueno, estaban ahí, lo que pasa es que los perdieron. Pero es que encima ahora hemos añadido un nuevo nivel de complejidad, que es la nube. Muchísimas administraciones, muchísimos archivos están ya delegando completamente toda la tecnificación de sus archivos, toda esa subida de documentos, ya ni siquiera están en entidades locales o provinciales o autonómicas, sino que directamente ya son empresas a las que tú les subcontratas la infraestructura y donde los informáticos de cada comunidad autónoma pues delegan y no, ya se pierde completamente el control de la información. ¿Dónde están, por ejemplo, dónde están los reportes de los plenos de mi ayuntamiento? No lo saben. Antiguamente, o estaban porque eran archivos recientes, estaban en su departamento correspondiente o en el despacho del secretario o estaban en el archivo, en papel o en digital. Ahora no, ahora están en la nube que subcontratamos a la Consellería, a la Diputación de Alicante, que tiene una plataforma que se encarga de todo, papel cero. Pero ¿quién nos garantiza que eso siempre va a estar ahí o que vamos a poder acceder siempre a esos documentos? En fin, yo creo que la tecnología está bien, que la era de la informática nos ha hecho la vida mejor, pero creo que no deberíamos dejar tan rápido de lado el tema del papel.
que ha demostrado su utilidad y su resistencia al paso del tiempo, aunque luego hay tipos de papeles y todo un mundo de... Pero yo creo que es un error pasarnos ya completamente solo a lo digital, sobre todo por eso, porque estamos en un momento histórico en el que hay un cambio de tendencia energético en el cual probablemente mantener un archivo digital cada vez va a ser más costoso. De hecho, literalmente a día de hoy los discos duros han subido un 30 o un 40%. Y eso lo empezarán a notar o lo notarán los que, no sé si hay aquí alguien que se dedique a ese sector, pero lo estarán notando. Y delegar completamente toda la gestión documental y todos los archivos de nueva creación a una nube, creo que podría ser tan peligroso como centralizar antiguamente todos los documentos de todos los pueblos en un solo sitio, en aquí, por ejemplo, en Barcelona. ¡Jo! Entonces, claro, el asunto está como está, o sea, no es... Entonces, has hablado de los problemas del ayuntamiento de software no disponible, ¿no? Por culpa de que las empresas ya no existen, de la pérdida de disponibilidad de energía tan ilimitada o gratuita, de manera que podamos hacer uso de ella para seguir manteniendo todo el sistema de refrigeración y todos los servidores. Antes, con la frase sobre que los soportes físicos duran poco, también apuntabas a la corta duración, a la degradación del soporte. Claro, estos cuatro temas, okay, sí, ya los apuntaron en 1995 en un artículo que es un lugar común de la preservación digital, que es, ¿no?, asegurando la longevidad de los documentos digitales, de Jeff Rothenberg. Entonces, ¿no se ha avanzado en este sentido? O sea, ¿hemos tirado la pelota para adelante a base de gastar energía? ¿Hay estrategias nuevas para afrontar la preservación digital que pasen por consumir menos energía? Bueno, este tema que os he contado, que a lo mejor a alguno le ha parecido como muy, peligroso, extraño, complicado, es un problema que se enfrentan todos los días los archivos digitales grandes, es decir, las televisiones. Las televisiones llevan... el artículo que tú comentas, del 95, ese artículo se escribió hace 20 años porque ya veían que lo que se había grabado en los años 60 o 70, por ejemplo, la BBC, cuando grababa en una tecnología cinta magnética, se estaba deteriorando y vivieron ya un cambio de plataforma, un cambio de soporte, donde muchas cosas se pasaron a otro formato también analógico, por ejemplo la BBC, a un formato analógico más moderno, o incluso luego en los años 90 que se empezó ya a digitalizar. Y continuamente, en el mundo de la preservación de gran cantidad de datos, es que suelen ser normalmente más archivos audiovisuales, los documentos de texto también, los PDF también, pero donde estas cosas realmente se lo plantean seriamente, porque ven que va a ser un problema, sobre todo los archivos grandes audiovisuales, las televisiones, las productoras de cine, ven seriamente que tienen un problema porque la tecnología que utilizan hoy para almacenar esa información, en 4 años, probablemente el soporte, sobre todo si son discos duros, estará frito, o sea, habrá tenido que renovar completamente. Si se utilizan cintas, que se utiliza cintas magnéticas, ese suele ser el soporte más resistente a día de hoy o más utilizado. Tú puedes pensar, vale, es que utilizamos cintas magnéticas que pueden durarte 10, 15, 20 años. Fijaros el espacio temporal que estamos hablando, teniendo en cuenta que vosotros tenéis documentos que os han durado 500 años en vuestros archivos. Pero el mundo digital o el mundo de almacenamiento digital analógico moderno es así. Estamos hablando de plazos de 10, 15, 20 años. Pero es que encima, aunque tuvieses, como tienen por ejemplo en el archivo de Telecinco, tienen cintas de beta o cosas así de nivel empresarial, esos datos cada vez van a ser más difíciles de leer porque las máquinas que utilizaban se están muriendo y ya no hay reemplazos. Y ese proceso de renovación se tiene que hacer continuamente para no quedarte atrás. Concretamente, el mundo del almacenamiento digital en cintas de magnéticas, cuando tú sacas una máquina, ya es un estándar, ya hay, por ejemplo, se pusieron de acuerdo y que todo el mundo utiliza la misma tecnología de cintas, y se hace de tal manera que cuando tú
compras un aparato para grabar contenido de vídeo en estas cintas de forma digital, ese aparato puede leer versiones anteriores de esas cintas magnéticas, que digo, están medio estandarizado, de dos generaciones anteriores. Ya van por la generación 12 o 13, con lo cual tú cuando compras una máquina vas a poder leer la generación 12, la 11 y la 10. Pero las cintas de la generación 9, 8, 7, 6, 5, 4 ya no las puedes leer. Ya no venden máquinas, ya no puedes acceder a esa información con una máquina nueva. Tendrías que ir al mercado de segunda mano y tener suerte. ¿Qué se hace en este tipo de archivos? Y también supongo que se hará aquí, no sé exactamente cómo lo harán aquí, ya sea con cintas magnéticas o con discos duros o con sea, lo que se hace continuamente se está pillando los formatos de hace 5 o 10 años y pasándolos a formatos de este año. Y dentro de 5 años otra vez, y dentro de 5 años otra vez. Así gastando ingentes cantidades de energía, ingentes cantidades de recursos, dinero, obviamente, que obviamente yo creo que aquí muchísimos de los pueblos ni siquiera plantean todas estas cosas, pero ahí es donde quieren que vayamos. Y les cuesta horrores, hasta tal punto de que se plantean seriamente, porque estos, imagino que también habrá gente que ha estudiado estos temas a nivel de preservación en plan de long term, de preservation, que hasta se están haciendo copias en celuloide de lo material más importante, por si acaso en un futuro tienen problemas para poder mantener esa retrocompatibilidad atrás de poder leer ciertas películas y poder tener por lo menos unas copias analógicas para casos extremos. Y casos extremos en la historia del almacenamiento de información, concretamente el almacenamiento audiovisual, los ha habido estos últimos 150 años. Prácticamente todo el cine mudo estadounidense hasta el año 1920, el 90%, 99% se ha perdido. Prácticamente todo el cine japonés, o un porcentaje muy alto del cine japonés, hasta la Segunda Guerra Mundial, se ha perdido. Porque hubo una guerra, hubo incendios en todas las grandes ciudades y se ha perdido. Se ha perdido. ¿Hasta qué punto esa gente se planteaba, antes de que empezase la Segunda Guerra Mundial, que tendrían que tener archivos resistentes a guerras? Obviamente no se lo planteaban porque se ha perdido casi todo. Pero ¿hasta qué punto tendrían que haberse planteado? Se ha perdido completamente. La historia del cine japonés, que era una de las grandes productoras de contenido, eso tampoco la gente lo sabe mucho, pero antes de la Segunda Guerra Mundial, Japón hacía más películas que Estados Unidos. Era uno de los grandes productores de contenido audiovisual. Y se pierde. ¿Por qué? Porque aunque parezca un poco improbable, aunque ahora mismo estemos en una época de paz, aunque ahora parezca que tenemos energía y que podemos tener edificios con un montón de humedades, pero que les ponemos deshumidificadores y les ponemos aires acondicionados, estas cosas pasan. Y la tecnología la estamos tomando como un pilar fundamental de hacia dónde tenemos que ir. Yo recuerdo haber leído artículos del año 2002-2003 de creo que era el director del Archivo Nacional, que decía, hay que digitalizar, el 2003, todo hay que digitalizarlo, eso es el futuro. Yo decía, está bien digitalizar. Es más, si podemos tener analógico y digital, sería perfecto. Pero no dejemos nunca de lado la parte analógica y copias analógicas y distribuirlas, porque no sabemos lo que puede pasar. Mañana, ahora mismo, están en guerra en Ucrania, no sé hasta qué punto, creo que lo habéis tocado en algún momento, no sé si alguien ha hablado sobre, no sé hasta qué punto los archivos estarán preparados allí para lo que les está sucediendo, pero creo que, como os he dicho antes, y para acabar mi primera intervención, vosotros sois los herederos de archivos que han aguantado ya guerras, han aguantado inundaciones, han aguantado incendios, y han aguantado momentos de escasez energética, como parece que vamos a empezar a tener, o por lo menos temporalmente, este invierno, por ejemplo, que ya están diciendo que muchos, bueno, ya ha pasado, ¿no? Ya se ha puesto una normativa en la que hay que bajar la temperatura de edificios públicos y tal. Yo quiero pensar que a vosotros os tocará menos y que se tomarán en serio los archivos y que no se dejará como, bueno, eso de los archivos ya le meteremos dinero si hace falta. Pero por otro lado, también conozco mucho el mundo de los archivos y siempre sé que os falta dinero y siempre sé que vais con lo justo para sobrevivir y que yo creo que incluso estoy hablando de cosas que ni os han pasado todavía porque ni siquiera estáis en la fase de digitalizarlo todo. Doncs aquest escenari de quina hora tenim? Anem bé o no? Quan acabem nosaltres? Vale, pot ser. Aquest escenari d'escassetat d'energia que, bueno, que ja no és un futurible, vull dir, ja el comencem a notar, juntat amb aquest
amb aquesta acceleració del canvi climàtic que tenim ara, o sigui, el que s'ha començat a anomenar emergència climàtica, o sigui, de quina manera creieu, clar, o sigui, per la preservació digital és un problemón perquè talla l'accés a la informació, a les dades de socarrel, però de quina manera, si suposa un repte per vosaltres, com a dissenyadors d'arxius, o sigui, quina resposta pot donar l'arquitectura de manera que bueno, per superar aquesta crisi o bueno, per superar o per adaptar-se als nous temps, que seran així. Sí, evidentment el que ha explicat el company és preocupant, però és real. Jo comparteixo el 100% que estem vivint una època de canvi radical, profund. Es parla de la revolució tecnològica, però l'altre dia llegia que estem sotmesos a, em sembla que eren 4 o 5 crisis sistèmiques totals i simultànies. A mi m'agraden molt aquests temes. Penso que no som conscients encara del que ens està passant. Potser necessitem una perspectiva històrica, potser necessitem una mica més de temps per pair el que ens està passant, però sí que és veritat que tenim al davant unes quantes coses que ens estan parlant clarament de que estan canviant coses que fins ara consideràvem que eren inamovibles i ara ja no ho són. I són coses que són prou importants com perquè facin repensar molts dels principis que tenim instaurats ara mateix. A mi aquest tema de la fragilitat dels suports de la informació és un tema que hi he pensat sempre, perquè jo sempre faig la comparació de que nosaltres ara podem llegir, si sabem el codi, un jeroglífic egipci que està gravat a la pedra des de fa 4.000 anys i no necessitem res més que conèixer el codi. Amb la vista en tenim prou i allò s'ha conservat perfectament. En canvi, el que deia ell, potser per llegir un document electrònic de fa 3 anys ja no podem llegir, perquè o no tenim la versió del programa o no hi ha corrent, o resulta que vés a saber quin problema informàtic hi ha i no ens ho permet llegir. Per tant, jo crec que ens hem instal·lat i hem assumit, perquè jo crec que l'hem assumit, una fragilitat general en contrapartida a uns beneficis suposats que potser caldrà posar sobre la taula de dir fins a quin punt compensen, per dir-ho d'alguna manera. En el camp de l'arquitectura hi ha unes quantes coses que ja es veuen i que són, diguem, que són conseqüència de canvis de coses que estan passant, que és que jo penso que una cosa molt important és el tema energètic. És a dir, és evident que a més, i tant, això val tant per arxius com per qualsevol tipus d'edificació, a més de tots els condicionants que pugui tenir un edifici perquè funcioni correctament com a arxiu o com la funció que tingui, haurà de tenir en compte sí o sí el comportament energètic. Vull dir, des d'allà fa uns anys s'està dient que el primer objectiu que tenim al davant és construir edificis de consum pràcticament zero. Ara ja s'està parlant aquests dies, s'està sobre la taula ara, de que a nivell de la Comissió Europea s'imposarà que en un període breu de temps això ja no sigui suficient i ja anem a un pas més, que és que els edificis generin electricitat. O sigui, no només no consumeixin, sinó que generin electricitat. Llavors, clar, això d'alguna manera afectarà els arxius com també afectarà a tothom, o sigui, afectarà a tots els edificis. Però clar, si comences a ajuntar els inputs que diguem d'alguna manera venen d'aquesta reflexió de dir què passa amb la informació que fins ara la teníem assimilada, que era un document que s'havia de conservar en unes certes condicions, etc. Què passa si això entra en crisi, estem en un altre suport que té unes altres necessitats, que no té per què estar en la mateixa ubicació que l'arxiu. Vull dir, això segurament tindrà un impacte en el programa funcional dels arxius. Potser ja, bueno, ja se n'ha parlat molt també de que potser els arxius comencen a ser fòssils d'alguna manera, fòssils en el sentit de que si no hi ha més producció en paper, diguem que és un cicle que es tanca. O sigui, els edificis passarien a ser dipòsits dels pergamins, de tota la documentació que s'ha anat generant fins que hem arribat en aquest punt de la digitalització extrema, a partir del qual ja no existeix el paper, a no ser que vulguis fer una còpia de seguretat en paper, que és un concepte que potser abans era al revés, abans feies una còpia de seguretat en digital, ara resulta que potser hauràs de fer una còpia en digital en paper. Dius, això és un canvi de paradigma una mica, si això és així. Exacte, còpia en cel·luloide, còpia en paper, diguem, coses que estaven perdudes o s'havien superat, dius no, potser per seguretat física hem d'anar per aquí. Clar, el que deia, respecte als programes d'arxius, home,
hauríem d'estar atents potser a la restauració, als espais aquests que comentàvem, que a tot arreu haurien d'existir, pensant que el que tindrem en un arxiu serà un fons tancat perquè ja no creixerà i per tant sí que l'hem de mantenir i les patologies que puguin tenir s'han de tractar ràpidament i el més ràpidament possible, inclús en el mateix edifici, podria ser un input que potser caldria introduir en els programes, el tema aquest de la sostenibilitat energètica que ja he comentat, i potser també un replantejament global de la concepció en si mateix de l'edifici, no? Vull dir, perquè jo crec que amb això ens hi arrossegarà la realitat, vull dir, de veure cap a quines tipologies hem d'evolucionar, i també molt a nivell d'instal·lacions. El tema d'instal·lacions és un tema que per si mateix donaria per fer una jornada sencera. Donaria per una altra taula, sí. Sí, perquè el tema d'instal·lacions s'ha comentat així de passada, aquest tema de les fluctuacions, els paradigmes que teníem, però clar, el tema d'instal·lacions és un tema que és costós, que es pot mirar des de moltes maneres si és necessari o no és necessari, fins a quin punt és necessari, fins a quin punt han de ser tan tecnològiques les instal·lacions que ens plantegem, si tenen avantatges o no tenen avantatges, quin control, quina gestió, quin manteniment s'han de fer de les instal·lacions. Perquè si resulta que també estem veient que hi ha molts casos en què edificis que no tenen unes instal·lacions sofisticades tenen bones tasses de conservació, o sigui, o bons paràmetres de conservació, doncs home, això t'està dient alguna cosa. Vull dir, potser la fe cega, diguem, amb la tecnologia, que diguem que l'evolució ens ha portat cap aquí, o sigui, l'evolució tecnològica ens ha fet creure que a través de la tecnologia podíem arreglar-ho tot i podíem afrontar qualsevol tema que ens plantegéssim. Llavors, tenim una fe cega en què posar més tecnologia voldrà dir segurament millorar les condicions de control, de gestió, de tot plegat. I potser, una reivindicació que fa ell i que comparteixo, jo crec que sóc més partidari de dir no ens juguem al tipus amb coses que no dominem i en coses que són molt sofisticades, perquè si les coses més senzilles funcionen, agafem les solucions senzilles. O sigui, és allò de que davant d'un problema doncs potser la millor solució serà la més senzilla. I per tant, potser a nivell d'instal·lacions és així. Vull dir, potser no cal anar a sistemes robotitzats, sofisticats, amb sensors per tot arreu, que vagin amb la intel·ligència artificial o digui-li com vulguis, sinó potser estan atents al microclima del lloc, a la configuració de l'edifici, als materials que té, a la capacitat d'aïllament, al microclima, a la inèrcia tèrmica, a qüestions d'aquest tipus, potser sí. Ens permeten tenir una gestió més senzilla, més econòmica i més sostenible del conjunt de la documentació que guardem i per assolir els objectius que tenim com a edifici. Sí, sí. Bueno, són moltes reflexions, sí. Aquí podíem anar fent moltes reflexions al voltant del tema. Pues a veure, un parell més, de l'Anna. Jo només volia fer dos apunts, o sigui, agafant aquest concepte que deies tu ara, potser haurem de retornar una mica a la sostenibilitat a nivell de tenir en compte el principi de suficiència, o sigui, de fer només allò que sigui suficient i no passar-nos com sembla que hem estat fent els darrers anys. I en aquest sentit, també enllaçar amb el que deies del control climàtic o no, o sigui, el que dèiem de conèixer l'espai, conèixer els dipòsits, també et permet no haver de portar al màxim la maquinària, no estar portant les maquinàries de control de clima al màxim, que llavors col·lapsen, s'aturen, funcionen malament, i tot això també enllaçar-ho amb el manteniment tant de les instal·lacions, que ja també havíem parlat de que si els materials inicials són de qualitat, tant de l'edifici com del mobiliari, com els materials de conservació que fem servir per conservar els documents, no? Tot això ens donarà un termini més llarg de conservació. I en aquest sentit, invertir en material de qualitat ens dona temps, guanyem temps. També volia fer una reflexió, bueno, un apunt en el sentit de la digitalització, que dèiem que semblava que la digitalització havia de solucionar tot, i ens trobem que sembla que un cop hem digitalitzat la documentació, ja està, no? Fins aquí la feina ja està feta, ja està digital, es pot consultar, ja està. I a part d'aquest tema de que ens trobem de que potser hem de fer còpies en analògic ara, que és com un sense sentit, a més ens podem trobar amb casos com el que han plantejat l'Adela i el Zoel, que tenim danys silenciosos, o sigui que com que la documentació no la traiem a consulta perquè l'estem preservant i només ensenyem els digitals, ens podem trobar que el que tenim als dipòsits està degradant-se i no ens n'adonem, perquè només estem consultant els digitals. Llavors, en general, crec que la cosa és que sostenibilitat hauria d'anar cap al manteniment, cap a les inversions més
en local, en xarxa, a intentar anar cap a una preservació més pensant en no immediatesa, sinó a mig i llarg termini, i invertir, però amb consciència, no només en solucionar els propers 10 anys, sinó pensant més enllà. No? Moltes gràcies. Bueno, gràcies als tres. Algú té alguna pregunta? Una, per exemple? Algú més? No? Vale. A mi m'interessava molt aquesta taula, sobretot la presència del Fèlix crec que ha ajudat a veure quin és el problema. Val, per mi aquest és el problema. Sí, sí. Llavors, jo una pregunta que voldria fer i una reflexió, i m'agradaria que me la contestés la conservadora restauradora. Vale. Tu imagina't que ets un negatiu. Ets un negatiu, amb placa de vidre. Val? Amb placa de vidre. Estàs absolutament net, fantàstic, per entrar a vivir. I estàs en una cambra frigorífica. Val? Quant de temps duraries en una cambra frigorífica sense corrent elèctric? Segur, o sigui, la cosa depèn de lo brusc que sigui el canvi. Si és absolut i tu obres la càmera frigorífica i deixes entrar la temperatura i la meitat d'un mes d'agost a Barcelona, el més probable és que la pel·lícula d'aquesta placa de vidre comenci a moure's. Si és una cosa paulatina, el dany serà menys sever. És veritat que amb la fotografia els esforços que s'han de fer a nivell climàtic són importants. Tenim un problema en poder mantenir aquests fons. S'estan formant professionals perquè hi ha un màster de fotografia a l'Escola Superior que no existia fa 2 anys, perquè és una disciplina molt concreta i tal com ens explicava abans l'Adela, la temperatura i la humitat realment tenen un efecte directe en quants anys durarà. És del material més sensible que tenim. Llavors, clar, està clar que sense neveres ens n'anem en menys d'un segle, està clar. I més tal com està incrementant la temperatura i com van les coses. No sé, la solució és digitalitzar-les? Estem veient que potser no. Llavors, potser no cal tenir una càmera frigorífica. No tots els arxius es poden permetre una càmera frigorífica al nivell que suposa d'econòmic i energètic. Potser amb neveres petites controlades dels materials més sensibles es pot assumir, però s'ha de preveure, bueno, s'ha de preveure i s'haurà d'estudiar què passarà a llarg termini. Està clar que el futur no és gaire prometedor, si m'ho planteges així de catastròfic. Concretamente, en el mundo de la fotografía y de, pues hay formatos no digitales que se están utilizando, por ejemplo, al final la película de Technicolor, que se utilizó en los años 30 para hacer cine a color, ha resultado ser, al final, a lo largo de los años, muy resistente y ha aguantado el paso del tiempo de forma muy interesante, hasta tal punto de que las películas a color hechas en Technicolor en los años 30 han llegado con todo su color. Sin embargo, luego se inventaron otros formatos para ahorrar dinero que han perdido muchísimo color a lo largo de los años. O sea, se puede pensar en tecnologías. Además, que no estoy diciendo que lo digital por ahora todo fuera, ¿no? Estamos en un momento en que la digital está ahí y hay que aprovecharlo. Pero no delegar completamente esa conservación en digital, porque ya lo que está comentando la compañera, que es súper interesante, que te dura nada, te dura un suspiro. Para un detalle curioso, os he contado antes que el cine americano, Silente, el origen es del cine, se perdió casi todo.
Y como curiosidad, ya que vosotros, sobre todo, creo que la mayoría manejáis papel, muchísimas películas mudas de finales del siglo XIX, principios del XX, americanas, se salvaron porque en esa época el gobierno les pedía una copia en papel. Compraban poquitos fotogramas, en el fondo, al final te hacían un librito, les obligaban a hacer un librito en papel con todos los fotogramas, como si fuese un álbum de fotos, y algunas de esas películas se han salvado, han resistido al celuloide porque se hicieron en formato papel y se han podido recuperar, están en el archivo del Congreso, creo que es un archivo muy famoso de Estados Unidos, donde conservan la historia del cine y además tienen, no sé si lo conocéis, es un archivo que creo que todos los archiveros deberíais de conocer, sobre todo si os interesa el mundo del cine, porque además se eligen películas todos los años para preservarlas y dedicar su dinero y sus esfuerzos en preservar los que yo considero las mejores películas de la historia. Avui ha sortit a la primera xerrada del doctor Fischer, ha sortit el concepte de les caixes. Ell ha parlat de que el material que estava conservat en caixes havia resistit molt millor. I després ens n'ha parlat, em sembla que el Quim, d'algunes caixes de les que se li havien mullat, el material que estava en caixes havia resistit millor i el que estava sense caixes no. A nivell de temperatura i humitat i clima i com aquestes fluctuacions afecten els materials, també les caixes, a part de la protecció física que aporten els materials, ens ajuden. Com més nivells de protecció tinguem, les fluctuacions arribaran més lentament en els materials. Per tant, és veritat que ell parlava de boxing com a concepte de què calia fer per protegir la documentació. Doncs, per la nostra part, direm que, sisplau, amb material de conservació, que sigui neutre i amb reserva alcalina si cal o si no cal, però que els nivells de protecció ens ajuden a que tot sigui més lleu, tant els danys físics com per humitat, com de fluctuacions de temperatura i humitat. Vull dir que en aquest sentit, al final, ens n'anem a una cosa tradicional, com és una capsa, estem com tornant a materials de tota la vida. No? Molt bé, moltes gràcies. Sí, em sentiu? Se sent? Sí. Arriba el moment del tancament de la jornada, també perquè ens han tancat l'aire, crec, per confirmar les teories del Fèlix. Crec que és evident que estem en moment d'estalvi i és hora de marxar. Així que anem a tancar aquesta sessió d'avui, aquest 12 LAM, i en nom del comitè organitzador us vull fer arribar el nostre agraïment per la vostra assistència, tant a l'audiència com a totes les persones que avui heu participat en aquest laboratori compartint el vostre coneixement i experiència. Al llarg del dia hem pogut sentir un nombre infinit de perills que ens amenacen, alguns de forma silenciosa, com l'aigua que inunda els dipòsits, la hidròlisi àcida sobre acetats que esvaeix els plànols o el cibercrim que captura les dades i paralitza les institucions. Però també hem pogut sentir veritables situacions de col·lapse, com l'esfondrament literal d'un arxiu històric, el foc o l'abandonament, que han destruït grans quantitats de documents. És evident que els riscos i fatalitats poden ser il·limitats, però la sessió d'avui no tenia com a objectiu convertir-se en una mena de catàleg dels innumerables riscos i desgràcies, sinó al contrari. L'objectiu avui era generar un debat al voltant de les solucions i sobretot de la prevenció. Les experiències explicades ens han mostrat de forma ràpida un ventall prou significatiu d'accions que s'han portat a terme un cop el desastre ha passat. Assecat, congelat, neteja, intervencions, totes elles que requereixen actuar de forma ràpida i eficaç. Moltes vegades, també s'ha de dir, amb grans dosis de creativitat i energia per part del personal del centre.
però avui hem volgut ressaltar la importància i necessitat d'anar un pas més enllà i disposar de protocols d'actuació que garanteixin tant la prevenció com les actuacions concretes a dur a terme en cas de desastre. Coneixem els possibles riscos i per tant esdevé una assignatura pendent comptar amb eines concretes que permetin mesurar, prevenir i reduir l'impacte sobre el patrimoni documental que conservem. Cal una vigilància constant per tal d'avançar-nos als efectes també del canvi climàtic sobre els nostres equipaments i documentació, així com criteris per garantir la sostenibilitat dels repositoris digitals en un context de greu crisi energètica. Esperem que el Dotze LAM hagi estat una ocasió profitosa per retrobar-nos per fi entre professionals i també per generar entre tots i totes un debat enriquidor des de múltiples punts de vista. Moltes gràcies.